Congrés dels Diputats comencen ja els preparatius per la cerimònia de proclamació de Felip VI. Avui han sabut que l'acte serà laic i que no comptarà amb la presència de cap mandatari estranger. A manca de data oficial, el dia que sona amb més força és el 19 de juny. Bon vespre. La Casa Reial ha desvetllat avui alguns detalls de la cerimònia de proclamació del nou rei. Ha dit que el regnat de Felip VI no obrirà una nova etapa, sinó que tindrà caràcter continuista amb el del seu pare. Zarzuela ha dit també que tant Joan Carles com Sofia no volen utilitzar cap dels títols de la corona quan deixin el regnat. Respecte a l'estatus de l'actual monarca, aquest perdrà la immunitat en el moment en què signi la llei d'abdicació. La Casa del Rei considera raonable que Joan Carles tingui la condició de forat. I respecte a Marivent, la Casa Reial ha dit a IB3 que correspon al futur rei la decisió sobre l'ús del palau. No només d'ell i de Letícia, sinó també de la resta de la família reial. Una decisió que no es farà pública, diuen, fins després de la proclamació. En un principi jo penso votar que no, si és que no me... El diputat socialista balear, Guillem García Casulla, anuncia que votarà en contra de la llei d'abdicació. Mentre que la postura oficial del partit és la de donar suport a la norma, diverses veus discordants reclamen un debat intern. El grup socialista reunirà dimarts que ve a Madrid per unificar posicions de cara a la votació de dia 11 al Congrés. Un informe d'Oceana calcula que més de 150 espècies protegides estan amenaçades per les prospeccions. Avui s'ha presentat a Palma la plataforma Marea Blava Mallorca. Està integrada per 14 entitats ciutadanes, empresarials i sindicals en contra de la recerca de petroli a les Balears. Nova crida del Banc d'Aliments de Mallorca, l'entitat ha acabat pràcticament totes les existències. Necessiten sobretot conserves, llet i aliments infantils per evitar que la població en risc d'exclusió i sobretot els nens passin fam. El Banc d'Aliments demana ajuda a les institucions i a totes les persones o empreses que vulguin col·laborar com a voluntàries o econòmicament. I avui acompanyam el campió d'apnea d'Espanya en la seva darrera aventura. Ha fet per primera vegada una immersió en apnea a un tanc de taurons al Palma Aquarium. Miquel Lozano s'ha submergit a 8 metres de profunditat i ha aguantat la respiració davall l'aigua més de 2 minuts. I avui visitam la proposta que ha posat en marxa un hotel de Mallorca per diferenciar-se de la resta. És un hotel, un dels 5 hotels d'Espanya que disposen d'aquesta habitació, la suite Margarita Bonita. En ella, les parelles troben tot el necessari per viure una experiència romàntica única. I avui d'hora baixa arranca una nova edició de Palma Foto, la 10a ja. Des d'avui fins a 25 propostes de fotògrafs de tot el món es reparteixen per diferents galeries i espais de la ciutat. Després dels esports, farem una volta per les principals propostes. I el temps d'esports, bon vespre. Demà a aquesta hora ja sabrem si Rafael Nadal és o no finalista per novena vegada a Roland Garros. D'aquí uns minuts connectarem amb París amb els nostres enviats especials per conèixer la darrera hora del tenista balear abans d'afrontar la semifinal contra Andy Murray. En futbol, ja sabem la convocatòria del Mallorca per al partit de dissabte a Còrdova. Entra Marco Asensio i són baixa Nunes Ensue i Antonio López, aquest 3 per lesió, i Thomas per sanció. Tot i això, Olaizola ha tornat a assegurar avui que està convençut que l'equip aconseguirà la permanència. I la imatge del dia a primera divisió és aquesta: Miquel Àngel Mollà, presentat al Vicente Calderón com a nou porter de l'Atlètic de Madrid. Un equip d'IB3 ha estat amb el Vini Salamé en aquest dia tan especial. Després ho veiem. Confundía con la camiseta de Mostri.